L'historial del premi ha donat un resultat, diguem-ne, de materials prou diversos, procedents d'àmbits i de perspectives prou diferents, però ens plau molt aquest any perquè ens sembla que és oportú per moltíssimes raons que el jurat determinés que l'obra guanyadora era aquest Ubuntu del Raül Romeva, perquè és d'una gran actualitat i perquè aporta en els debats que tenim ara mateix vius el que jo en diria sobretot la definició de les actituds. El Raül el que fa és una reflexió des de la seva situació actual, diguem-ne, tan dura, però al mateix temps això li esmola l'enteniment i recollint el bagatge d'idees i de tradicions de les que ell ha begut habitualment, acaba fent una proposta que és una proposta ètica i una proposta política i que, des del meu punt de vista, sobretot apunta al camp de les actituds i que penso que hauríem de prendre molt en consideració. De fet, abans de donar-vos la paraula, el que voldria dir és que just fa un moment l'editora, la Rosa Rey, em deia que ja hi ha la segona edició en marxa, és a dir, que fa pocs dies que ha sortit a les llibreries i que la demanda de les llibreries en aquests moments ha sigut tan immediata que hi ha hagut de fer la segona edició. Per tant, sembla que la cosa, diguem-ne, pinta bé i que el llibre tindrà un molt bon recorregut i esperem que, a més, tingui molta influència. Bé, per parlar del llibre, li cediré primer la paraula a la Carme Forcadell. Per tant, presidenta, quan vulguis, tens la paraula. Gràcies. Bona tarda a totes i a tots. També als de l'streaming. Bona tarda. A veure, deixeu-me començar recordant els companys de Lledoners. Vull recordar el Jordi Cuixart, el Jordi Sánchez, el Jordi Turull, el Quim, el Josep, l'Oriol i especialment el Raül, perquè som aquí per presentar el seu llibre. Sempre m'agrada recordar-los, sempre. Perquè ara deia, em preguntava a tothom com estàs, i deia, home, si em comparo amb els de Lledoners, doncs em sento privilegiada. Si no, doncs molt malament, perquè he d'anar a dormir a la presó i perquè no saps en quin moment et podran dir que has de tornar a entrar. Però per això sempre també m'agrada recordar-los. Realment, jo avui no estic contenta, estic molt trista. Estic molt trista perquè estem presentant el llibre del Raül, no? I quan tu presentes el llibre d'una persona és molt important que hi sigui, perquè és important en un llibre que expliqui les seves emocions, els seus sentiments, les seves vivències, quan feia aquest llibre. Jo sé que al Raül li agradaria molt estar aquí i poder-ho explicar. I per tant no hi pot ser i a mi això m'entristeix molt. I tampoc no m'agrada que no ens veiem bé les cares, no? M'agradaria que ens veiéssim les cares, sobretot perquè aquesta pandèmia ens ha robat el somriure i em fa molta ràbia, no? Perquè ara m'agradaria que ens poguéssim veure el somriure tots, perquè de tant en tant, encara que jo estic trista, crec que de tant en tant també es va somriure. No m'agrada, però també entenc que no hi ha cap altra manera de fer-ho i, per tant, doncs, aquí estem, no? Vaig conèixer personalment el Raül quan jo era presidenta de l'Assemblea Nacional Catalana. Realment ja el coneixia perquè ell estava d'eurodiputat al Parlament Europeu i, a més, havia presentat moltes iniciatives conjuntes precisament amb en Ramon Tremosa, que aleshores estava diputat per Convergència, i també amb l'Oriol Junqueras, que era diputat d'Esquerra. I treballaven molt conjuntament i havien presentat moltes iniciatives que feien referència a la llengua catalana. I, per tant, jo seguia molt tota l'activitat del Raül, però personalment no hi havia parlat mai. I ens vam trobar per parlar, perquè jo li vaig proposar que entrés a formar part del secretariat de l'Assemblea Nacional Catalana perquè buscaven persones amb un perfil com el del Raül, eurodiputat, bon coneixedor de tot el Parlament Europeu.
El Raül em va dir que no, però em va agradar. Em va agradar que em digués que no perquè em va dir que no, perquè ell es volia ocupar de la seva família. Em va parlar de la Diana, em va dir que ell durant 10 anys havia estat a Europa i que no s'havia pogut ocupar de la família i que ara volia ocupar-se de la família i que tot el temps lliure el volia dedicar a la família. Em va agradar molt perquè jo a totes les persones, a tots els homes que havia proposat de col·laborar amb l'Assemblea, mai cap m'havia dit que no perquè s'havia d'ocupar de la família. Bé, jo crec que ni a l'Assemblea ni enlloc, però em va agradar molt, no? Després, en aquell moment, ni ell ni jo ens podíem imaginar que després acabaríem formant part d'una llista electoral com va ser Junts pel Sí, juntament amb l'estimada Muriel, i menys encara ens podíem imaginar que acabaríem tots dos a la presó, evidentment, no? Que és el que són les coses i el que són la història. Bé, us explico això perquè aquesta manera de ser generosa, humana, del Raül, crec que es reflecteix en el llibre, no? Jo us començaré parlant del títol. Aquest títol que posa aquí, Ubuntu, no? Aquesta paraula a mi m'agrada molt. Hi ha paraules que m'agraden, com a vosaltres, i paraules que no t'agraden. Aquesta m'agrada molt, com sona, no? La sonoritat, m'agradava molt. Però jo sempre l'havia lligat a un sistema operatiu del programari lliure que jo utilitzava en informàtica, que era l'Ubuntu. I per tant, quan vaig veure aquest títol, Ubuntu, vaig pensar, això deu anar de llibertat. Deu anar de llibertat perquè ho lligava al programari lliure. I no, veig que va lligat molt a un tema de responsabilitat, un tema de responsabilitat col·lectiva, consciència col·lectiva, és a dir, jo sóc tu ets jo, les coses les hem de fer conjuntament. És a dir, un concepte molt bonic que jo he lligat o he volgut veure que és similar a la sororitat de les dones, no? El veig igual. O al me too feminista, no? És a dir, jo pateixo perquè tu pateixes, jo he patit el mateix que tu. I per tant, si tu pateixes, jo pateixo, hem de deixar de patir conjuntament. M'agrada molt aquesta, no? Aquesta idea de consciència col·lectiva que ara és tan necessària en aquest temps de pandèmia. I m'agradava aquest nom també perquè anava lligat a aquesta sororitat, però també anava molt lligat al concepte d'empatia. L'empatia per mi és un concepte cabdal. Jo estic convençuda que no aconseguirem avançar com a societat fins que no siguem capaços d'empatitzar amb les persones que pensen diferent de nosaltres. És evident que nosaltres no podem compartir ideologia, ni podem compartir creences ni valors en persones que pensen molt diferents de nosaltres. Però les hem de comprendre. Hem de fer un esforç per comprendre-les, perquè estem vivint en la mateixa societat, en un mateix temps, en una mateixa ciutat. I estem construint, o hem de construir un futur conjuntament. Per tant, sí que no podrem compartir valors ni creences, però com a mínim hem d'intentar comprendre-les. I crec que aquest concepte és cabdal si realment volem avançar com a societat. Llavors, jo lligo molt aquest nom Ubuntu amb aquest concepte de la sororitat i de l'empatia. No? El llibre és un assaig, deia el Joan Manel, polític. No? Jo potser com que soc de formació filosòfica el veig molt més lligat a la filosofia, no? Perquè parla de conceptes com virtut, bondat, el bé comú, responsabilitat, culpabilitat, felicitat. Són conceptes que realment ja estaven a la filosofia grega i que han anat canviant al llarg de la història, no? Però fins ara encara no hem trobat una resposta, encara no l'hem trobada, encara l'estem buscant. Són conceptes que es poden aplicar en molts àmbits, també de la política, però no s'apliquen. És a dir, jo no conec cap polític que parli de virtut, de bondat o de felicitat. A mi m'agrada molt que el llibre parli de felicitat, perquè realment és el que tots busquem. No? La vida és la recerca de la felicitat personal o col·lectiva, però és la recerca de la felicitat. És el que jo vull ser feliç i vull que les persones que jo estime siguin felices.
tots volem que les persones que estimem siguin felices. És un bé, una aspiració que tenim. En canvi, en política no es parla de felicitat, com si fos una cosa que es conscriu a la vida privada, i no. Entenc que s'ha de s'insufriure a la vida pública. Per què? Perquè jo crec que l'objectiu de la política sempre diem que hem de posar la persona al centre de la política. Jo crec que hem de posar la felicitat de les persones al centre de la política. I la política té molt a veure amb la felicitat. I la prova és que els països que són més feliços són també els que estan més ben governats. Per tant, té molt a veure. Crec que hem de parlar més de felicitat en política. I m'agrada que el Raül en parla, no? També parlar de llibertat. Jo, a mi em perdonareu, però clar, a mi m'ha canviat el concepte de llibertat des que sóc a la presó, no? I no m'atreveixo a parlar de llibertat com una idea, com un pensament, com un concepte abstracte, no? Perquè des de que sóc a la presó, per mi la felicitat és una cosa concreta, física, material, palpable, que es pot quantificar, no? És a dir, poder estar una hora amb aquella persona, poder passejar sota la pluja, poder veure les estrelles a la nit, poder veure un tros de mar, un retall de cel. Per tant, m'ha canviat. Ja no el veig com aquell concepte de la llibertat d'elecció, la llibertat de pensament, llibertat ideològica, aquell concepte ètic que parlàvem, sinó que el veig una cosa vital i de supervivència. Per tant, crec que m'ha canviat el concepte i no sé si m'atreviria a dir, però el Raül en parla més d'una manera, jo crec, més ideològica, més com a concepte. També parla, i ho comparteixo totalment, m'agrada molt la convenció aquesta que tenim de que perquè jo guanyi, tu has de perdre. O perquè nosaltres guanyem, vosaltres heu de perdre. O vosaltres, si guanyeu, nosaltres perdem. Crec que això és una convenció. I això no és veritat. És a dir, podem guanyar tots. I aquesta és la idea. És a dir, podem fer una societat amb la que tots guanyem. I en això estem, no? Jo crec que les dones amb això tenim un avantatge. I és perquè les dones, durant la nostra lluita feminista de molts i molts anys, ens hem adonat que soles mai no hem aconseguit res. Bé, tampoc no és que ara que s'hem aconseguit gaire. Déu-n'hi-do si ho comparem, però encara ens falta molt, no? Però jo crec que sí que ens hem adonat que vam començar a avançar i a aconseguir coses al moment que vam deixar de ser jo, tu, ells o elles, no? És a dir, i hem començat a ser nosaltres. Al moment que nosaltres hem començat a ser nosaltres i a plantejar lluites conjuntes i a fer-ho tot conjuntament, hem avançat. I crec que aquesta és la idea, també. I, evidentment, estic totalment d'acord amb el Raül de que ell diu que els factors de canvi del segle XXI seran el feminisme, l'ecologisme i el republicanisme. Jo sempre dic que les revolucions del segle XXI vindran de la mà del feminisme i de l'ecologisme. El Raül hi afegeix el republicanisme, però no contrapartida a la monarquia, sinó com a concepte del bé, diguéssim, del bé comú, de la igualtat, de la no discriminació. Aquesta igualtat, no discriminació que jo incluïa dins del feminisme. Però estic molt d'acord amb ell, molt d'acord amb ell, en que el republicanisme, el feminisme i l'ecologisme són les forces que poden i han de liderar el canvi de mentalitat que ens faci avançar en aquesta lluita pel progrés social. Són les úniques forces que ho poden fer perquè interpel·len a tota la societat i perquè són forces que són universals. I estar amb aquest avenç social es pot fer de la mà d'aquests tres conceptes, que crec que són tres conceptes molt potents. I per acabar, dir-vos que també hi estic molt d'acord en què ell diu la vella política mor, però no sabem la nova quina és. Evidentment, la vella política ha mort, però la nova no sabem quina és. I en això estem, en construint una nova manera de fer política. Quina és? Va canviant cada dia. Jo crec que la nova política està molt lligada a les noves tecnologies. Les xarxes socials, per exemple, han canviat la manera de fer política.
i hem de fer una política diferent. Hem de fer una política, aquesta que us deia, dels nosaltres. Hem de fer una política o aquesta república que parla el Raül del bé comú, que no sigui una política del bé d'uns quants, com és el que passa ara. I jo crec que en aquest camí de construcció de la política és en el camí que estem ara. Estem construint la política, no és fàcil, no hi ha solucions màgiques, no sabem com ha de ser, però jo crec que sí que sabem com no volem que sigui o com no ha de ser. I a partir d'aquí crec que hem de començar a construir, que és aquesta idea, aquesta actitud, no?, de construcció col·lectiva, que és la que em parla el Raül. I deixeu-me acabar llegint un fragment que m'he subratllat del llibre, que m'ha agradat molt quan parla de la llibertat. Diu, una dona només pot ser realment lliure en la mesura que el fet de ser dona no comporti dur penjada l'etiqueta de vulnerable, sinó és en la mesura que totes les dones siguin lliures. És el que es coneix com a igualtat de tracte, la qual cosa és diferent de la igualtat formal, que proporciona el marc normatiu. En conseqüència, només serà lliure en plenitud quan no calgui aplicar mesures de discriminació positiva per garantir la seva normal participació en la vida pública i privada. Crec que m'ha agradat molt aquesta definició de llibertat, una de les definicions de llibertat que fa el Raül, i us volia acabar amb aquesta paraula, no? Perquè realment visca la llibertat. Gràcies, moltes gràcies. Jo també us estimo. Jo també us estimo. Gràcies. Passem-li la paraula al vicepresident. Sí, moltes gràcies, Carme, moltes gràcies, presidenta. Té la paraula el vicepresident Pere Aragonès. Sí, ara. Molt bon vespre a tots. Moltes gràcies a la Fundació IORLA per convidar-me en aquest acte, i és un plaer i és un honor compartir, doncs, un acte amb la Carme Forcadell i amb la Diana Riba per parlar d'un amic i per parlar de les aportacions polítiques i intel·lectuals d'un dels referents del que és l'esquerra catalana del segle XXI, que és en Raül Romeva. En Raül, que tots podem evocar quan el vam conèixer, en el meu cas, doncs, era aquell eurodiputat d'Iniciativa que és tan bo que voldríem que algun dia tenir l'Esquerra Republicana. Finalment, doncs, ha estat així, amb circumstàncies que mai ens hauríem imaginat. Però crec que l'aportació que fa en Raül en el llibre el que fa és que en un moment de tant de trasbals per la humanitat, els valors republicans tenen més sentit que mai. I, de fet, el subtítol del llibre, La República del Bé Comú, és, de fet, tot una declaració d'intencions, perquè és l'actualització dels valors del republicanisme català, que en aquests moments crec que tenen una importància cabdal per afrontar els reptes més importants que tenim com a humanitat, i que en el nostre trosset proper d'aquest món global, doncs, hem d'intentar poder avançar per aconseguir un nou model de societat més igualitari amb més oportunitats per a tothom. No? I hi ha una idea que està present en tot el llibre, que és la idea de la fraternitat universal. I, de fet, aquesta és la raó per la qual fem política. És a dir, la raó per la qual ens impliquem a intentar transformar la societat és perquè creiem, precisament,
en què és possible un món diferent, on es tracti a totes les persones com a persones, en què hi hagi igualtat d'oportunitats i, per tant, en què realment posem allò col·lectiu al servei de la col·lectivitat. La Fundació IRLA, al llarg dels 12 anys, no? que és el 12è Premi d'Assaig, ha anat actualitzant moltes qüestions i ha anat fent també aportacions molt noves, han posat a relleu aportacions molt noves en el que és el panorama de discussió política. No? I en aquest cas va més enllà, i com deia la Carme, és un llibre que fa referència també a qüestions d'actitud, a qüestions de com, no? Quin tipus de vida volem viure, quina aproximació a grans preguntes que ens fem doncs, volem fer. No? Crec que la perspectiva de la fraternitat universal i la necessitat de situar allò comú com aquells elements sobre els quals ha de girar tota l'acció política pren més sentit que mai en un moment com l'actual. L'Oriol Junqueras, en sortir en un dels tercers graus efímer que va haver-hi, en una de les entrevistes, quan li pregunten per la pandèmia, l'Oriol, doncs, que en tant que historiador, bueno, quan he parlat amb ell de la pandèmia, no és que m'hagi deixat gaire per com a historiador, doncs no m'ha deixat gaire optimista, diguem. Però en tot cas sí que diu una cosa, no? Diu, fins que no estiguem tots salvats, ningú està salvat. Per tant, la pandèmia el que ha fet és posar de relleu la derrota d'un dels mantres intel·lectuals del neoliberalisme que en els darrers 40 anys s'havia anat inoculant en totes les polítiques, que és l'individualisme. I, per tant, amb l'individualisme no es pot construir un nou país, ni es pot construir un món millor. I, per tant, la societat és col·lectiva i han de venir més derrotes, també intel·lectuals, d'aquests mantres del neoliberalisme que han fet tant i tant de mal, el mateix del Homo economicus, no? No? És la societat, no és el comportament d'una persona individual, sinó és el comportament social el que fa transformar les coses. I, per tant, si una cosa ha demostrat aquesta pandèmia és que precisament allò col·lectiu és necessari per salvar-nos a tots. Que amb l'individualisme no ens en podem sortir d'aquesta situació. I allò col·lectiu ha d'estar en mans democràtiques. Ha d'estar, el poder col·lectiu no ha d'estar en mans d'una sola persona, sinó que ha d'estar en mans del poder democràtic per poder accedir a la majoria de la població. I hem d'aplicar la perspectiva que al final el futur que volem construir, el país nou que volem construir, ha de ser un futur i ha de ser un país on tothom hi pugui quedar, on tothom s'hi senti partícip. I ara que estem posant-nos al dia de forma obligada també, està accelerant tants debats pendents, però també obre finestres d'oportunitat tota la resposta global, europea i catalana a la pandèmia, ens obre oportunitats per situar precisament aquesta idea fonamental de la fraternitat universal en el centre. I en el centre en tot l'àmbit de la reconstrucció social i econòmica. En el centre no perdem la perspectiva de que tenim una crisi associada també en aquesta crisi sanitària de la pandèmia, com és la crisi ambiental. En el centre també posant de relleu que hi ha qui diu que el coronavirus no entén de territoris, però sí que entén de classe social, sí que entén de gènere, sí que entén malauradament de situació administrativa. Hem viscut confinaments molt i molt diferents. Confinaments que han visualitzat com la marea quan es retira i queda doncs, la brutícia que hi ha, ha visualitzat les grans desigualtats que en aquests moments es transformen més que mai, es manifesten més que mai en termes de salut, en termes de seguretat, en termes d'esperança, en termes de possibilitats de tenir un projecte propi de vida. I, per tant, l'única manera de superar-ho és a la republicana. I a la republicana, com deia la Carme, no és només oposició a la monarquia, que també, i a més, ens han donat encara més motius per oposar-nos a la monarquia corrupta que tenim a l'estat espanyol, sinó a la manera republicana vol dir en el concepte de llibertat republicana, que és que no ets lliure si no tens les condicions materials, si no tens les possibilitats d'exercir la llibertat. No és només que et diguin això, si vols ho pots fer. No, això has de tenir la capacitat de fer-ho.
i, per tant, implica redistribució de la riquesa, vol dir garantia de drets, vol dir acabar amb totes les discriminacions. I la Carme llegia aquest fragment del llibre que parla d'una de les definicions de llibertat que fa en Raül. Per tant, és un llibre que actualitza, no?, amb el propi llenguatge d'en Raül, el que són els valors del republicanisme, la virtut cívica, avui més necessària que mai, més necessària que mai. La virtut cívica que no hem d'exigir o no ens hem d'exigir només als ciutadans normals i corrents, que ho hem de fer, això hem d'exigir, sinó que també s'ha d'exigir en aquells poders econòmics, en aquells poders mediàtics que condicionen la nostra vida. No? Per tant, és un bon compendi dels valors que ha de tenir l'actuació política, el compromís públic, però també crec que al final, no?, la manera d'enfocar els grans reptes col·lectius que tenim com a humanitat i que tenim avui aquí a Catalunya. No? I que un llibre que desprèn bonomia, bondat, compromís i fermesa hagi estat escrit des d'una cel·la, crec que explica clarament que no haurien d'estar a la presó. Que en aquests moments tenen empresonada la voluntat de llibertat, tenen empresonada la voluntat de democràcia, tenen empresonat el bé comú. I, per tant, per això és imprescindible avançar cap a l'amnistia, avançar cap a l'autodeterminació. Res més. Jo vull animar-vos a llegir-lo, a que corri aquest llibre. Crec que és important que pugui tenir, doncs, no?, spin-offs, és a dir, que vagin sortint a partir d'aquí noves idees, nous debats. Agraïm molt a la Fundació Josep Irla la tasca que està fent sobre el pensament polític del nostre país, sobre les noves propostes que són imprescindibles, i aquesta república, més enllà de del concepte, no?, i del republicanisme, d'aquesta virtut cívica, doncs ha de ser també una realitat. I això només ho farem si som capaços d'identificar el projecte de la independència del nostre país amb aquesta fraternitat que ha de començar per casa nostra, aquesta fraternitat que també estratègicament l'independentisme ha de tenir com una part intrínseca, ha de ser indissociable, que plantegem des de l'independentisme, però sobretot ha de servir tota aquesta lluita que comporta també, i en el cas ho veiem amb la repressió que estem patint, que comporta dolor, comporta patiment, ara valdrà la pena per construir un país nou. No per canviar de banderes, no per canviar de DNIs, no per canviar de passaports, bé, però sobretot, sobretot, per donar igualtat d'oportunitats, sobretot per un país del que ens puguem sentir orgullosos d'unes institucions que estiguin al servei de la gent i al servei del bé comú. L'actitud per fer-ho, els valors que hi ha en sota, que hi ha d'haver per fer-ho, crec que en Raül és qui millor ho explica en aquest llibre. Per tant, doncs, gràcies al jurat per haver-ho posat en relleu i gràcies també, doncs, a l'Àngel Editorial, a la Fundació Josep Irla, per difondre. Moltes gràcies i bona nit. Moltes gràcies, vicepresident Pere Aragonès. Disposem, abans de donar la paraula a la Diana Riba, d'un missatge gravat del Raül Romeva que potser ara tindríem l'oportunitat de sentir. Bona tarda a tothom. Aquest és el tercer llibre que publico des que ens van empresonar i és el primer cop que puc participar en una de les presentacions. És per això que vull agrair en primer lloc a totes aquelles persones que ho han fet per mi i a tots aquells que avui sou aquí. I, òbviament, gràcies també a la Fundació Irla per haver-lo premiat. Moltes gràcies per tanta estima i tanta solidaritat. I és que Ubuntu precisament va d'això. Jo sóc en tu, em reconec en la mesura que et reconec a tu. La teva felicitat és la nostra. Sóc perquè tu ets, perquè nosaltres som. Davant d'una lògica basada en l'individualisme, posem-hi el bé comú. Potser mai com ara havíem necessitat tant parlar d'un nosaltres col·lectiu, d'un nosaltres global, i de tenir una visió alternativa. Hi ha una gran preocupació per com es gestiona el bé comú i els serveis públics, i també per quina resposta es dona a la crisi sanitària avui i sociopolítica.
La nostra responsabilitat no és altra que assumir aquest moment i fer costat a tota la gent que la pateix, des del diàleg, amb generositat i amb els majors consensos possibles, per trobar solucions, per reparar els danys i per preparar la represa econòmica i social. I ho fem així perquè davant d'un estat que a diari ens represalia, volem construir un projecte que és de sobirania política per a tothom i basat en el futur del país. La República Catalana ha de ser una república del bé comú. Amb la presó, alguns estan convençuts d'haver-nos anul·lat, però s'equivoquen de mig a mig. Les nostres conviccions i el nostre compromís polític estan més forts que mai. Amb l'esperança que Ubuntu ajudi a la feina que feu tots aquí fora, us desitjo salut i república. Diana, quan vulguis. Moltes gràcies a tots. Sent? Bueno, els que em coneixeu i veig moltíssimes cares conegudes, sabeu que la presentació d'un dels llibres del Raül sempre em provoca moltes emocions. I fer-ho avui acompanyada de la Carme, del Pere i d'aquest Premi Irla, doncs és triplement emocionant. I més després de poder haver escoltat el Raül, que en qualsevol altre moment podria haver estat una cosa anecdòtica, però després de 3 anys de presó i després de 3 llibres que hi pugui participar, encara que sigui a través d'un àudio, doncs és emocionant. Avui sembla que ens porti el número 3. 3 llibres, 3 anys... I aquesta idea de, no vull entrar molt en el llibre perquè s'ha explicat, ho ha explicat el Raül, ho ha explicat vosaltres, però aquesta idea que m'acompanya des de que he llegit aquest llibre, i és que el Raül va encapçalar aquesta llista de Junts pel Sí, no? El Raül, que li agrada tant la idea del far, sabeu, els que el coneixeu, no? Que li encanten les illes, li encanten el far, si li encanta el mar, doncs ell es va posar de far en aquesta gran llista que va ser el Junts pel Sí. Va ser un acte que el va fer plenament conscient d'on es posava i crec que amb la presó ha seguit fent-ho. Ho va fer amb aquest primer llibre tan sorprenent que va ser Esperança i Llibertat, un dels primers llibres que va sortir des de la presó i que ens explicava després d'un 1 d'octubre, després de les repercussions que van haver i després de les grans mobilitzacions, que potser, més enllà d'aquest camí que estàvem començant a traçar, no? D'aquest mapa que tots volíem buscar, d'aquest mapa que volíem seguir, el que havíem de construir era, i seguir era més aviat un GPS. No? Ens donava aquesta idea de que tenim clar on volem arribar, que és aquesta República Catalana, però amb Esperança i Llibertat ens alimentava i ens donava a conèixer aquesta nova forma de que teníem al davant un estat que també movia fitxa i que nosaltres el que havíem de fer era seguir tots junts, sense deixar-nos a ningú al darrere i cada cop sent més, agafant les diferents vies que ens havíem de trobar i els diferents camins. Després va sortir aquest segon llibre, que és Des del banc dels acusats, on va ser un llibre que li va sortir de l'ànima, no? Amb aquest judici tan injust, tan llarg i tan dur, i que li va sortir des de l'humor, no? Aquest gran consell que li va donar i que ens dona el PPB UNCA, que és que l'humor ens ha de seguir cada dia per poder superar la repressió. I l'altre dia em va trucar el PPB UNCA en un moment d'aquests difícils i em va dir: Diana, ríete mucho, que a Marchena le toca mucho los huevos. I la veritat és que gràcies al PPB UNCA trobo les eines, no, per trobar-ho i de riure. Per tant, el Raül amb aquest Des del banc dels acusats ens ensenyava a riure en aquests moments tan difícils, però un riure tan necessari per seguir endavant. I amb aquest llibre Ubuntu
Penso que el Raül el que ens ensenya és aquest on volem arribar. Ja no com hi arribarem, sinó on volem ser-hi, no? Ubuntu, per mi i el Raül, fa molts anys que ens segueix aquest nom. Crec que el primer cop que en vam parlar va ser en un viatge al Senegal, un viatge que vam fer junts, encara no teníem fills, i vam parlar molt en aquell viatge, entre motxilles i parades d'autobusos, sobre Ubuntu. I sempre ens ha seguit aquesta frase, que és: jo no puc ser feliç si tu no ets feliç. Ens ho dèiem amb la intimitat i de cop i volta m'ho trobo amb un llibre publicat que entra a totes les cases. Per tant, és perfecte i estupendo compartir-ho amb tots vosaltres. Però ell ens ho explica i ens anima en un moment tan difícil, no? Perquè hem de recordar que la repressió vol això, que només parlem de la repressió. La repressió vol que parlem del nostre dia a dia a les presons. Vol, i no dic que no ho haguem de fer, però vol que parlem de lo difícil que és caminar en aquest camí. I el Raül, com sempre, alça la veu i la mirada i ens explica i ens recorda on volem arribar i quina és la idea d'aquesta República Catalana que ell té en el cap, quina idea té ell, d'on vol arribar, no només caminar i cada cop ser més, sinó on volem arribar. Perquè si arribem a una República Catalana que no té en compte, com diu en el llibre, a tothom, no tindrà sentit. Per tant, ens parla de tots els conceptes que ja n'heu parlat, però destacaria alguns que encara no hem anomenat i molts altres que heu de llegir el llibre per saber-los, però que ens recorda, com m'explicava Esperança i Llibertat, que hi ve d'aquest món no independentista i com, al final, el procés d'independència és on ell troba l'esperança per crear aquest món, aquesta República Catalana que ha de ser molt més justa per tots i totes. Per tant, el Raül també parla d'aquest procés per tots els no independentistes i que quan arribem a aquest final, a aquest objectiu, el que haurem de crear és un país per tots, pels que han votat que sí i pels que han votat que no, perquè pels aquells que van començar a caminar el primer dia, pels que s'hi han ajuntat pel camí i pels qui no han caminat amb nosaltres. I això també ens ho explica en aquest llibre que és Ubuntu, la República del Bé Comú, i que crec que ens ajuda amb la lectura a recordar on volem anar, no només com. No només com superar el nostre dia a dia, aquells que patim la repressió des de primera persona, aquells que ens acompanyeu amb la repressió a segona persona i aquells qui la pateixen des d'una mica més enllà però que la veuen, sinó que ens ajuda a aixecar-la i a mirar on volem anar. Crec que és un llibre imprescindible per tothom. Crec que és un llibre que pot ajudar molt a convèncer també perquè volem ser República Catalana. I és un llibre a tots aquells que vulguin de tant en tant descansar del dia a dia aquesta tanta lluita per trobar l'esperança d'on volem anar. Jo volia acabar llegint unes paraules del Raül per donar-li veu. Ja sé que l'acabem d'escoltar, però us llegiré una pàgina d'aquest llibre, que és l'epíleg, que crec que és el que resumeix més bé el que ens vol dir el Raül amb aquest llibre. I diu: rellegeixo el text una darrera vegada abans de donar-lo per tancat i enviar-lo al jurat Premi Irla. Mentre ho faig, se'm fa inevitable pensar en la situació que vivim. La població continua confinada i la presó... Vivim en el règim de més aïllament que mai hem viscut en els gairebé 3 anys que fa que estem tancats. No podem sortir del mòdul, estem més hores que mai sols a la nostra cel·la de 10 metres quadrats, ens han cancel·lat totes les visites i els vis-a-vis i, per descomptat, ni tan sols comptem amb aquesta eina que ajuda tanta gent a suportar la situació isolada, Internet. La nostra comunicació amb l'exterior es redueix als pocs minuts diaris que se'ns permeten trucar a casa. Hi ha la possibilitat de parlar de manera virtual un cop per setmana amb la nostra família. Experiència que agraeixen especialment els interns que la tenen lluny i que fa temps que no l'han vist. Tot plegat és per un motiu que entenc necessari, per bé que dolorós. Cal reduir al mínim el risc de contagis per evitar el col·lapse del sistema sanitari, la qual cosa passaria si tothom emmalaltís de cop. Totes i tots tenim una enorme responsabilitat individual en aquesta nova crisi global. Tota una metàfora de com funciona avui la globalització. Per molt que ens vulguem aïllar i desentendre de la resta del món, allò que hi passa ens afecta en tot allò que som i fem
i al mateix temps en responsabilitat nostra que allò que som i fem tingui efectes positius envers la resta de la societat i del món. Mentre escrivia aquestes pàgines que formen aquest assaig, constatava que en realitat la Covid-19 ha significat la plasmació del declivi del sistema imperant, capitalista i estatocèntric. Si ja hi havia prou motius per posar-nos a treballar a favor d'un model de societat diferent que promogui els valors de la igualtat i la justícia universal, heus aquí que apareix la Covid i ens hi aboca de cap. Si ens volem sortir, hem de superar els antics paradigmes. El futur, almenys aquells que alguns i algunes de nosaltres volem construir, no passa per recuperar l'anacrònica disputa capitalisme-comunisme, sinó per mirar més enllà del mercat i l'estat-nació, per molt que hi hagi nostàlgics de l'un i l'altre credo que en discrepin. Tal com ha quedat palès al llarg de la gestió per la Covid-19, que encara no s'ha acabat, el bé comú ha esdevingut l'objectiu a preservar i a universalitzar, la qual cosa exigeix gestionar el procomú de manera col·lectiva. Jo ho deixaria aquí amb les seves paraules, que crec que és un bon resum del que ens vol dir, i us animaria a llegir-ho per seguir endavant i arribar a la nostra gran esperada República Catalana. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Diana. Abans la Diana suggeria que si hi ha persones que ja se l'han llegit i volen fer algun comentari, tinguessin l'oportunitat de fer-ho. Per si de cas, però, deixeu-me dir abans que ens demanen que siguem molt ordenats a l'hora de cloure l'acte per poder sortir d'una forma ordenada i comportar-nos ortodoxament complint les normes de seguretat que tenim referenciades. No sé si hi ha algú que vulgui dir alguna cosa. O si Carme, a veure, si voleu dir alguna cosa més. Jo, si no, deixeu-me dir que, són 30 segons, que em sembla que el llibre dona unes pistes claríssimes a propòsit de la manera com podem lligar fermament els nostres reptes locals amb els reptes globals d'aquesta etapa de la història de la humanitat. I necessitem de vegades aquesta mena de mirada llarga, aquesta perspectiva ampla, per adonar-nos que la lluita per la República Catalana és una lluita radicalment moderna que connecta perfectament amb aquests reptes globals que en aquests moments tenim plantejats. I crec, des d'aquest punt de vista, que és magnífic que des d'una situació tan particular i tan dramàtica com la que s'ha de treballar des de la presó, doncs que es puguin fer aportacions d'aquesta mena, d'aquesta i altres menes, com han fet constantment des que han estat empresonats la Carme i tots els companys i la Dolors també, que estan empresonats. Bé, escolteu, res més. L'Anna Ibera ha presentat el llibre, retrohomenatge al Raül i a tot el grup de represaliats, i al mateix temps presentar-vos el llibre amb el prec de que ajudeu a difondre'l i perquè tingui un llarg recorregut. Moltíssimes gràcies a totes i a tots per la vostra presència i ara procedirem cívicament a desallotjar la sala. Moltes gràcies. Jo vull afegir una cosa, i se'm surt ben a llibretera, i recordeu que del llibre en viu molta gent, els editors, els traductors, l'autor, evidentment, que es compreu llibres, compreu-ne molt, regaleu-ne més, avui n'heu de comprar molts i regalar-ne més d'aquest llibre Ubuntu,
I recordeu que en èpoques de pandèmia les llibreries també ho estan passant molt malament. Per tant, sempre que pugueu, acosteu-vos a elles, deixeu-vos recomanar. Tenim una xarxa de llibreries a Catalunya immensa. No és molt normal que en un territori hi hagin tantes llibreries, tan prescriptores. Segur que us poden recomanar molt bé tot allò que pugueu llegir. I recordeu que un país que llegeix és un país molt més lliure. Per tant, aneu i trobeu-vos a les llibreries. Per tots aquells que, no sé si ara faig allò que no es pot fer en èpoques de Covid, però a les presentacions dels llibres sempre hem dut un segell del Raül per aquells que vulgueu signar. Segurament això no està en el protocol del Covid, per tant ara em faran un guinyo si es pot fer o no. Jo he portat el segell del Raül per tots aquells que vulgueu. Si que pot ser de forma ordenada, us posarem la signatura del Raül. Gràcies.